En el següent bloc tractarem d'algunes pràctiques que ja s'estan duent a terme tant en el sector turístic i per part de l'administració també, per incorporar criteris sostenibles, principalment de reducció de residus en el sector turístic. Primer comptarem amb la participació d'en Josep Maria Gómez, que ens explicarà en què consisteix i què és el segell Biosphere. Després comptarem amb la presència d'en Jaume Ordines, de Garden Hotels, amb en Jordi Tuareg, de Viatges Tuareg, i finalment amb la Laura Sant, de Resero. Els quatre ponents ens faran un tastet d'exemples pràctics a reduir la petjada dels residus en el sector turístic. Doncs endavant, Josep Maria Gómez. Gràcies. Bona tarda. A mi, pel que acabes de descriure, em toca explicar aquella pràctica que s'impulsa des de l'administració. Jo us presentaré el compromís per la sostenibilitat turística a Barcelona Biosphere. Aquest compromís està impulsat per l'Ajuntament de Barcelona en col·laboració en aliança amb Turisme de Barcelona, amb la Cambra de Comerç, amb l'Institut de Turisme Responsable i també amb la Diputació de Barcelona per abarcar no només la ciutat, sinó el conjunt del territori. Com veieu, està impulsat efectivament per l'administració pública, per l'Ajuntament. Nosaltres, com a Turisme de Barcelona, el Turisme de Barcelona és un consorci públic-privat i nosaltres intentem o volem o fem el pont entre l'Ajuntament, entre l'administració i les empreses del sector turístic. Nosaltres som els que difonem i gestionem aquest compromís i donem difusió entre totes les empreses del sector turístic, en el nostre cas, de la ciutat de Barcelona. Recollim, que deia la Margarida, cal una mirada a llarg termini, una mirada curta, i nosaltres entenem que és veritat, que és necessari un compromís a llarg termini, no una acció concreta. El compromís es diu així perquè busca aquest recorregut a llarg termini. D'on neix aquest compromís? Això neix l'any 2011. L'any 2011 Barcelona, com a destinació, obté la certificació Biosphere. Però aquesta certificació l'obté la ciutat, la destinació. Estem certificant la gestió de la destinació, però no estem certificant què fan cada un dels operadors turístics de la ciutat. I això és molt important perquè tots sabeu que el sector del turisme està configurat per un global. En aquest global hi ha un factor és l'administració pública, però també són molt importants els operadors turístics, els hotels, els tour operadors. Si no abastem el global, no aconseguim canviar l'essència ni aconseguim canviar el model. Quin problema tenim a Catalunya, a Barcelona, al sud d'Europa? Hi ha molt poques empreses certificades. Si vosaltres mireu quants hotels tenen certificacions ambientals a Copenhague, ho dic de memòria, però potser són el 80% i potser a Barcelona són el 5%. Però a Barcelona, i a Milà, i a Roma, i a Madrid, és una cultura o una falta de compromís o una lluita contra les burocràcies, no sabem, que fa que molt poques entitats o molt pocs operadors estiguin certificats. I nosaltres el que hem volgut amb aquest sistema és fer un pont, és a dir, facilitar a les empreses a través del compromís, que és un sistema més simple que una certificació, que coneguin el que tenen, que l'ordenin, que facin una ordenació de les seves bones pràctiques, perquè molts estan fent bones pràctiques, però potser no ho tenen recollit de la manera adequada, i els preparem el terreny perquè si en un moment donat volen fer el salt cap a la certificació Biosphere o qualsevol altra, els resultarà molt més fàcil fer-ho. Us volia explicar una miqueta quina és la metodologia. Faré un compartir pantalla perquè veieu bàsicament en què consisteix el compromís. El compromís requereix, primer, complir amb uns mínims, amb uns requisits de bones pràctiques, assistir a una formació, rebre una assistència tècnica per part d'unes empreses consultores i incorporar un mínim de 3 millores de matèria de sostenibilitat anual. El compromís s'obté, però després s'ha d'anar
cada any s'ha de ratificar. Per tant, aquestes empreses consultores comproven que s'han fet aquestes 3 millores de sostenibilitat i donem el salt cap a l'any següent. El compromís es poden inscriure empreses del sector turístic de qualsevol... Aquí veieu un llistat, hi ha agències de viatges, allotjaments... Cada una té un manual i té un manual específic. Per exemple, si ara estem parlant de reducció de residus, doncs en els allotjaments un dels requisits és que si fan pícnics, etc., doncs que ho facin reduint residus o utilitzant materials que siguin compostables. Aquests requeriments s'adapten a cada un dels sectors que tenim. La metodologia, bàsicament, és la que estem veient ara en pantalla. És una metodologia que hem desenvolupat conjuntament amb la Diputació de Barcelona i requereix assistir a 2 formacions obligatòries en 2 sessions, 2 matins o 2 tardes. Posteriorment, se l'assigna a cada empresa un assessor o assessora que disposa d'una bossa de 6 hores. Les reunions amb l'assessor o assessora són concertades, es realitzen a l'establiment turístic o a l'empresa en un horari convingut. Deixo de compartir aquesta pantalla. Bàsicament volia mostrar-vos que aquesta metodologia és una metodologia consistent. Volia mostrar-vos que requereix un compromís, que requereix una renovació i que és una carrera a llarg termini cap a la millora de la sostenibilitat i cap a la reducció de la petjada ecològica. Bàsicament, si us sembla bé, perquè ja porto més d'aquests 5 minuts, m'agradaria explicar-vos una mica més de la metodologia, però ho deixaré aquí. Gràcies, perdona, Josep Maria. Jaume, si vols ja tu mateix, ja passes a fer la teva presentació. Gràcies, Josep Maria.